Hernaiz patrocina este informativo. Inversió del govern d'Espanya amb 67 milions per a la duplicitat de la línia fèrrea Cullera-Gandia. Renovació integral de 13 parcs infantils de Gandia. El govern d'Espanya ha fet un nou pas per a la futura posada en marxa de la línia ferroviària Gandia-Dénia i ho fa en la inversió econòmica de 67 milions per a un dels primers trams i actuacions que contempla la duplicitat de la via entre Cullera i la capital de la Safor. Així ho ha confirmat l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, que ha destacat l'important d'una acció que ha servit per a desvincular este tram del que uniria les províncies de València i Alacant quant a la declaració d'impacte ambiental. José Manuel Prieto demanava fa uns mesos al Ministeri de Transició Ecològica que separara en dues parts esta actuació perquè el procés fora més senzill perquè el tram de Cullera a Gandia ja existeix i d'aquesta manera no haver d'esperar els tràmits de tota la línia fins a Dénia. Esta actuació més complexa havia propiciat que el contracte d'obra estiguera en suspens, però ara, després d'esta divisió, tot serà més senzill. Nosaltres vàrem estar este estiu en el Ministeri de Transició Ecològica, que és de qui depèn la emissió dels informes de declaració d'impacte ambiental, per a algo bàsic, accelerar la declaració d'impacte ambiental i no condicionar-la a una declaració d'impacte ambiental del tram Cullera-Dénia, perquè és un tram complex. Fer-ho més senzill, parlar del tram que ja està fet, que creiem que simplifica també les coses i agilitza la infraestructura, que és el tram Cullera-Gandia. Ahí la via ja està. Creiem que era més fàcil justificar una declaració d'impacte ambiental d'un tram ja fet que d'un tram per fer que ens retardarà la infraestructura. El socialista s'ha mostrat molt satisfet amb l'impuls que ha donat a la infraestructura el govern d'Espanya, que ha confirmat la consignació econòmica en els pressupostos generals de l'Estat. Per a José Manuel Prieto es tracta d'un avanç molt important per al futur de la ciutat, perquè és una infraestructura vital per al desenvolupament i competitivitat empresarial. Ara ja tenim aquesta inversió econòmica, aquesta primera inversió econòmica inicial, per a una infraestructura que és vital per a la nostra ciutat, i és vital per dos aspectes. El primer, perquè necessitem fer més competitiu i més ràpid l'itinerari dels Rodalies. No podem tindre les freqüències horàries que estem tenint en aquest moment en el nostre Rodalies, que és molt utilitzat per ciutadans de la nostra ciutat que van cap a València, i també per al possible nuc que pugui haver en el futur amb el corredor mediterrani, tant per a les mercancies com per a la indústria i per a les nostres empreses. Els parcs infantils de Gandia se sumen al pla d'humanització de carrers que ha posat en marxa l'Ajuntament de la ciutat amb l'objectiu d'incrementar la seguretat d'estos espais lúdics i fer-los més confortables. L'actuació contempla la renovació del cautxú de 13 parcs infantils amb una inversió de 204.000 euros, unes obres que començaran dilluns que ve i que es prolongaran fins a finals d'any. La idea és que tots aquests espais infantils estiguin renovats i en ple funcionament per Nadal. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha destacat que es tracta d'una inversió econòmica forta amb un canvi integral i complet del sòl. El socialista ha apuntat que aquesta actuació és una de les línies més importants del pla d'humanització i era necessari realitzar aquesta reforma perquè els parcs infantils són espais de convivència i han de ser més confortables per al gaudi de la ciutadania. I creiem important fer-ho perquè és apostar per, efectivament, humanitzar les nostres places i carrers, fer més confortables els nostres parcs, però també apostar per els espais on els ciutadans conviuen i que presenten, en alguns casos, un deteriorament important. I aquest deteriorament no pot anar en detriment de la seguretat dels nostres ciutadans i dels nostres xiquets. Per això, l'aposta del govern municipal, l'aposta en diners, l'aposta no solament en la voluntat, també en els recursos econòmics per a poder-ho fer i, en definitiva, en aquest període d'execució que és, per a ser de 13 parcs infantils, un període ràpid d'obra. El programa En tota seguretat que emet l'ESAFOR en la col·laboració de la Policia Nacional se centra esta setmana en el curs de Ciberexpert, que es realitza en tots els col·legis de Gandia per a formar els joves de 6è de primària, quan es produeix la seva inserció en les xarxes socials. L'objectiu és que no siguin enganyats o danyats, al mateix temps que siguin capaços de detectar i prevenir aquests atacs que utilitzen internet. El subinspector Guillermo Martos aprofundeix en la denominada empremta digital i com tota l'activitat que realitza en la xarxa acaba per constituir la nostra identitat digital, una identitat que cada vegada s'analitza de forma més detinguda, sobretot per aquelles empreses que contracten a persones que han d'ocupar uns certs llocs públics o molt exposats. Van introduciéndose los niños en redes sociales, van cobrando una cierta autonomía cada vez más temprana con relación a la supervisión de los padres y
cabe más posibilidad de que sean engañados o de que sean dañados de alguna forma. Ellos tienen que ser conscientes que desde, por ejemplo, los departamentos de recursos humanos, a la hora de seleccionar personal para determinados puestos, sobre todo personal que va a tener un perfil público, que va a tener cara al público, pues van a analizar en muchas ocasiones qué es lo que pasa con esa persona en redes sociales. Se les explica, mira, yo soy una empresa, me gasto X dinero en publicidad y es para generar una buena imagen a mi empresa. Si tú has generado una mala imagen por redes sociales, quizá no me intereses como empleado. Podrás ser muy buena persona, podrás ser muy eficaz, pero no me dan los perfiles. El subinspector Guillermo Martos alerta més de que la nostra identitat digital és capaç d'atraure a determinats perfils relacionats amb activitats delictives, per la qual cosa, des de la Policia Nacional, s'aconsella als pares una supervisió del que fan els nostres fills en internet, que sols puguen accedir a continguts adequats per a la seva edat i que la interacció siga la correcta i educada. Ese uso, esa identidad digital puede atraer a determinado tipo de personas en función de lo que esté mostrando, pues personas como los groomers, de los cuales hablaremos en programas sucesivos, con los pederastas por internet, como usurpadores de identidad, como estafadores, como una serie de delincuentes que lo que aprovechan es la información que tú das en los perfiles para poder atacarte. Solo decirles que hagan un seguimiento de la identidad digital de sus hijos, que le informen sobre la necesidad de que tengan unos perfiles adecuados a su edad y que los contenidos sean correctos y sean educados. RR Festival, o que es el mateix, R de reduir, reutilizar, reciclar i recuperar. Aixòs són els conceptes claus que abanderen esta trobada, que posa de manifest l'excessiva generació de residus, però que ho fa combinant art, diversió, reflexió i experimentant des d'una perspectiva lúdica, crítica i participativa, amb la intenció de visibilitzar la problemàtica actual. Així són la Casa Calva i el Teatre del Raval, que amb la col·laboració de l'Ajuntament de Gandia obrin nova temporada amb espectacles que ajuden a tindre sempre present els ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible de l'Agenda 2030 de l'ONU. Les diferents disciplines artístiques ens ajuden a recordar que el futur està a les nostres mans per evitar el desastre, com ha destacat Isabel Cogollos, gerent de l'Espai Teatral. En les nostres mans està que aquest món es convertisca en alguna cosa diferent o que, des de molts àmbits estan dient que anem al desastre. En les nostres mans està alguna cosa, intentem donar la vessant positiva al respecte. I aquest positivisme és el que intenta utilitzar l'art per a conscienciar i transformar. Així ho explica el regidor de Cultura, Nahuel González. Si l'art ha de ser algo és transformador, i en aquest cas utilitzar la cultura com a ferramenta per a conscienciar en un tema que ja no és un tema teòric, és un tema pràctic, que ens afecta a la nostra vida comú, com és el medi ambient, és més que necessari. El necessari és en el que s'ha convertit aquest festival en el calendari cultural i teatral de Gandia, que enguany ha aconseguit la seva 7a edició. Un passat que va ser arriscat i nou, però que s'ha consolidat i arranca de nou amb el brindis de la regidora de gestió responsable del territori, Alicia Izquierdo. Perquè jo crec que el primer any que es va presentar era una cosa així com molt novedosa, molt arriscada, i pensem que és un festival i una activitat i una proposta que jo crec que el tercer any ja vam dir que havia vingut per a quedar-se, però és que ja en portem 7 i jo crec que li donem llarga vida al festival perquè la veritat està molt ben pensat i en els temps que corren jo crec que està molt encertat. Si volen saber tot el que hi ha darrere d'aquest festival, no deixen de passar pel Teatre del Raval des de demà i fins el 27 d'octubre, ja que hi ha propostes per a tots els públics. Més de 40.000 euros és la quantia que l'Ajuntament de Daimús repartirà en beques entre els alumnes de la població, segons el grau d'estudis que cursen des de l'escoleta fins als estudis superiors. Poden sol·licitar la beca per a material escolar a aquells estudiants que estiguen empadronats a Daimús des del mes 1 de gener de 2022. Les ajudes per a l'escoleta a la Milotxa és del 50% dels llibres, 75 euros en educació infantil, 35 euros en primària i 50 euros en ESO, mentre que per a batxillerat i cicle formatiu de grau mitjà, la beca és de 100 euros i en grau superior la quantia és de 120 euros. També el consistori ha previst beques per a alumnes d'estudis universitaris superiors i l'Escola Oficial d'Idiomes, encara que en aquest cas es tindrà en compte la renda.
La data límit per a presentar les sol·licituds és el 31 d'octubre. De la mateixa manera, el consistori destinarà una partida d'11.000 euros per adquirir una tableta i un ordinador per a cada aula del Col·legi Públic Rafael Noguera. La Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana ha revolucionat el futbol regional ahir en una assemblea on es va aprovar la creació d'una nova categoria al futbol regional. Es tracta de la Lliga Comunitat, categoria que estarà immersa entre la tercera Real Federació Espanyola de Futbol i la regional preferent, que passarà a anomenar-se Primera Federació. Esta nova categoria, la Lliga Comunitat, estarà composada per dos grups de 16 equips i la formaran, per una banda, els 9 equips que es classifiquen al play-off d'ascens a tercera i no aconseguixen l'ascens a categoria nacional, a més dels classificats entre la quarta i la vuitena posició dels 4 grups de regional preferent en esta temporada 2022-2023. Les 3 vacants restants seran dels 3 descensos del grup 6è de tercera REF, que baixaran directament a la Lliga Comunitat. Una de les altres novetats que té esta creació de la Lliga Comunitat és que en esta temporada 2022-2023 no hi hauran descensos en categoria regional preferent. Per tant, tots els equips que queden entre la novena i la 18a posició en els 4 grups de regional preferent no patiran descens i mantindran la categoria fins a la pròxima temporada. Amb aquesta novetat, el futbol regional passarà a tindre 4 categories: la tercera, segona i primera federació, més la nova Lliga Comunitat. Jota Arnaiz ha patrocinat este informatiu.